Quin animal pot passar més de 360 quilos i viure més de 170 anys? No és un elefant o una balena, i milers d'aquests gegants solien habitar a les Illes Galápagos. La tortuga gegant de les Galápagos. Chelonoidis nigra és la tortuga terrestre més gran del món. Tan gran que el jove Charles Darwin va intentar muntar-les en 1835. Al viatge de Beagle, ell va escriure: "Sovint em vaig pujar a l'esquena i després, donant alguns copets a la part posterior de les seves closques, solien aixecar-se i anar-se'n, però em va resultar molt difícil mantenir l'equilibri." Quan no descansen durant 16 hores al dia, les tortugues gegants de les Galápagos recorren les illes a 1,5 km per hora menjant pastura, arbustos, flors i plantes de cactus. Les tortugues gegants varien en les diferents illes de les Galápagos. Les tortugues arrodonides tenen closques en forma de cúpula, però les tortugues encadirades tenen una cresta frontal alta, que fa que la closca s'assembli a... exacte, a un seient de muntar. Les tortugues encadirades són més petites que les tortugues terrestres arrodonides, però tenen colls i potes davanteres més llargs. Per què? Viuen en àrees seques on els arbres cactus són l'única font d'aliment i aigua. La seva closca en forma de muntura o seient, el seu coll llarg i les seves llargues cames són útils per arribar a les sucoses penques dels cactus que creixen més o menys a un metre del terra. En contrast, les tortugues arrodonides viuen en zones més elevades, amb més humitat i molt menjar a nivell de terra. Una vegada que arriben a certa grandària, aquestes tortugues gegants no tenen enemics naturals. Però els humans els han causat un gran mal. Els primers exploradors van descobrir que les tortugues gegants poden sobreviure sense menjar ni aigua durant més d'un any. Així que pirates, exploradors i fins i tot científics, inclòs a l'expedició de Darwin, van recol·lectar tones d'elles com a subministraments per als seus llargs viatges. Com a resultat, les poblacions de tortugues gegants es van desplomar de desenes de milers a uns pocs centenars, extingint-se en algunes illes. Afortunadament, un programa de recuperació en captivitat les ha salvat. Els ous de tortuga són recol·lectats per a la seva protecció i les tortuguetes són criades durant 8 anys. Quan arriben a una grandària segura, les tortugues joves s'alliberen de nou a la natura. Les tortugues gegants són emblemàtiques d'aquestes illes. Però com van arribar aquí? Les illes Galápagos es van formar a partir de volcans submarins i els primers animals van arribar aquí des de Sud-amèrica volant, nedant o surant en runes. Els estudis d'ADN suggereixen que les tortugues gegants de les Galápagos són parents de la tortuga chaqueña, una tortuga terrestre de 40 centímetres d'Argentina i Paraguai. Com és això possible? Una tortuga terrestre chaqueña petita va nedar o navegar fins a les illes Galápagos i es va fer més gran aquí? Hi havia un tipus gegant de tortuga chaqueña que va emigrar a les Galápagos i després es va extingir a Amèrica del Sud? Realment no ho sabem, així que hi ha múltiples hipòtesis. Pot la Bíblia ajudar-nos a entendre el que va passar? Molts científics creients en la Bíblia pensen que el Déu creador va equipar a les seves criatures amb informació genètica flexible que va permetre una ràpida adaptació a nous hàbitats. Segons la Bíblia, només uns pocs milers d'anys separen un devastador diluvi mundial de la increïble diversitat que veiem avui dia. Això va requerir canvis ràpids a mesura que els organismes es van dispersar sobre la Terra adaptant-se als nous entorns posteriors al diluvi, incloent aquest nou conjunt d'àrides illes volcàniques a 900 km a l'oest d'Amèrica del Sud. No sabem com eren les primeres tortugues terrestres que van a les Galápagos, però estaven preparades per adaptar-se a les condicions específiques de cada illa. I ho van fer. Així és com arriben a l'actual varietat de tortugues gegants de les Galápagos. Algunes com un seient de muntar, algunes arrodonides, algunes intermitges. No obstant això, a cap d'elles els ha crescut ales o pèls. No han desenvolupat un cervell més complex o un nou tipus de cor. Són animals gegants, vells i impressionants. Però al final, totes són encara tortugues. I a tu, què et sembla?